Benvolgudes famílies. Aquest vídeo és per desitjar-vos un bon curs. Un curs que, com sabeu, s'ha iniciat de forma diferent, una mica complicat, però que segur que el portarem a terme amb moltes ganes i molta il·lusió. Tot l'equip docent estava desitjant de tornar a l'escola i treballar amb els nostres nens i nenes. Per això pensem que tot anirà molt bé. Un parell de cosetes. Només recordar-vos que aquest curs, sobretot, és molt important que si el vostre nen o nena es troba malament, es troba que té febre, mal de coll, té mocs amb febre, qualsevol símptoma associat amb el Covid, doncs és important que el mantingueu a casa, per no portar-lo a l'escola i tornar a trucar-vos dient que el nen no es troba bé, perquè així podrem evitar algun tipus de contagi. Això per una banda. També és molt important mantenir descarregada l'aplicació d'Inantia. Com sabeu, és l'eina de comunicació que tenim amb vosaltres. Per aquest mitjà comunicarem qualsevol tipus de comunicació, tant referent al Covid com referent d'altres temes que, com sabeu, us comuniquem molt assiduament. Això en quant a com tenim actualment la situació. També dir-vos que estem agraïts de com les famílies han acceptat la forma organitzativa que tenim de les entrades i sortides. Com veieu, ho tenim ja solucionat i els nens entren tranquil·lament i surten també de forma molt tranquil·la. I ara només desitjar-vos això, que tot vagi molt bé i aquí estem pel que vulgueu. I ara deixo pas als meus companys dels cicles que explicaran quina és l'organització del curs aquest any. Hola, benvinguts a la reunió d'aula dels alumnes de 5è i 6è, cicle superior del Centre IEM Mediterrània. Jo soc la Mercè i us parlarem una miqueta de com funcionarà el centre aquest curs. Jo començaré parlant dels programes que portem des del centre perquè veieu com aniran aquest any. En primer lloc parlarem del programa de vela d'esport blau. Aquest any continuarà fent-se, començarà a l'octubre, és pels alumnes de 5è i aniran i faran 7 sessions de vela. Després tenim el projecte d'extraescolars de Mataró Educamés, que també continua i més endavant us l'explicaran millor. També tenim el projecte Sí, que aquest any també continuarà, tot i que no podem fer les activitats que fèiem tots junts, que fèiem festes, que fèiem activitats conjuntes amb altres escoles. Farem activitats dins del centre i dins del nostre grup aula. Tenim el projecte de la cantina, que aquest any, pel tema del Covid, de moment queda aturat. No vol dir que de seguida que puguem no es reprengui, perquè tenim moltes ganes de continuar amb aquest projecte. El projecte de Viu l'Escola, de moment també quedarà aturat, aquestes activitats amb els pares que fèiem setmanalment, i finalment el Consell d'Infants, que ens han confirmat que aquest curs no es realitzarà també pel tema del Covid, per no mesclar alumnes. També parlarem del tema de la neteja de mans i espais, de com es durà a terme durant aquest curs. En primer lloc, heu de saber que els vostres fills estaran en espais estables i que per tant no es mouran d'aquí, no aniran d'aula en aula, i això farà que l'aula estigui molt més protegida en aquest sentit. Els vostres fills estaran tant a la seva aula com a les diferents patis. Anirem rotant cada dia en un pati diferent. La neteja de mans es fa tant quan arribem al matí com quan arribem a la tarda, abans d'anar al pati, després de tornar del pati, després d'esmorzar i quan marxem. Es renten sempre les mans amb gel desinfectant i una de les vegades, que és quan van al lavabo, es renten les mans amb aigua i sabó. La desinfecció de les aules les fem 3 cops al dia, es fa abans d'anar al pati, que arruixem totes les taules, a la 1, en què ve una senyora de la neteja que neteja totes les taules, i a les 4 en què arruixem un altre cop totes les taules abans de marxar i pujar cadires. Durant tota la jornada procurem que hi hagi molta ventilació a les aules, tenim sempre les finestres obertes, les portes obertes, i si en algun moment hem de tancar, de seguida que podem tornem a obrir perquè aquesta ventilació estigui assegurada. Els lavabos es netegen també, aquesta persona que ve des de l'Ajuntament extra i que està aquí durant el dia va netejant els lavabos en diferents moments, i els alumnes cada cop que hi van, cada grup té un lavabo assignat i a més sempre renten les mans en sortir. La neteja del centre aquest any està més que coberta, continuem tenint el mateix personal de neteja i a més aquest personal extra que ens ve des de l'Ajuntament.
Hola, soc Maria, la tutora de 5è A de primària, i us volia explicar una miqueta de com farem les entrades i les sortides aquest any a l'escola. Bé, tant 5è com 6è tenen unes portes estipulades per on entraran i sortiran tot el curs en aquesta porta. Doncs l'horari, al matí són a les 9 del matí, on han d'entrar, i a migdia i a la tarda a les 3 de la tarda. A l'hora de sortida a migdia serà a la 1 i a la tarda a les 4:30. Bé, us demanem, sisplau, que tenen molta puntualitat, ja que cada curs té un horari i el que no volem evitar és que les aglomeracions a la porta de l'escola, d'acord? Doncs com entrarem? Entrarem a poc els nens, faran la fila, en ordre, i entraran fins al pati, on acabaran de fer la fila, i estarà allà el tutor o la tutora que l'esperarà fins a pujar a la classe. Us recordo que els familiars no podeu aquest any entrar a l'escola, els heu d'esperar a la porta, doncs mantenint la distància de seguretat entre vosaltres, sisplau. També recordar-vos que els nens i les nenes a partir de tercer ja poden marxar sols, sempre i quan signin una autorització. Bones, soc Gerard Padilla, el tutor de 5è C. Jo us parlaré sobre els extraescolars de l'escola. A l'IEM al Mediterrània estem apuntats al pla Activa Plus, Activa Més de l'Ajuntament de Mataró. És un pla de l'Ajuntament en el qual es realitzen molts extraescolars molt potents amb l'escola Josep Montserrat, aquí a l'IEM al Mediterrània, als quals hi ha una gran oferta i sobretot a un preu molt econòmic. Tots aquests extraescolars amb els horaris s'han repartit en els vostres fills, en els quals els hem repartit el full on ens expliquen tots els extraescolars que es duran a terme durant aquest any. Permanències. Com cada any, a l'Escola IEM al Mediterrània continuem oferint les permanències de 8 a 9 del matí. El preu d'aquestes permanències són de 20 euros al mes. Si voleu venir algun dia puntual a deixar el vostre fill, tindria un preu específic de 2 euros aquell dia. Si algú ve tard a recollir el seu fill, tant a la 1 com a les 4:30, i s'ha de quedar una estona a l'escola, també se'ls cobrarà els 2 euros de les permanències. Menjador. Com cada any, IEM al Mediterrani ofereix el servei de menjador a l'escola. Com ja sabeu, la manera de pagar aquests menjadors és amb el TPV, la maquineta que tenim a l'entrada de secretaria. Penseu també que si el vostre fill es queda tot el mes, es pot domiciliar el rebut via banc. Hola, soc la Carla i us explicaré la web. La web de l'escola, per accedir-hi, és molt senzill. Poseu IEM al Mediterrani al Google i us apareixerà la primera. Allà hi trobareu calendari, recursos educatius, distribució dels mestres, molta informació. També pel que fa a les xarxes socials, tenim Instagram i tenim Twitter. A l'Instagram i al Twitter hi trobareu fotografies d'activitats extres que fem a l'escola o fotografies del dia a dia, amb una petita descripció. Per seguir-nos a l'Instagram ens heu de buscar com @IEMarMediterrània i per seguir-nos al Twitter @IEMediterrània. Pel que fa a la mediació de l'escola, disposem d'un servei de mediació per resoldre qualsevol conflicte, ja sigui familiar o amb alumnes. I a l'escola també comptem amb un TIS, és un tècnic d'integrador social, que en aquest cas és el Ferran, que segur que coneixeu. I per últim, el Dinantia és l'eina de comunicació essencial per tota l'escola que heu de tenir instal·lada en el vostre mòbil i allà rebreu moltes notificacions de mestres i autoritzacions. Aquest any, a cicle superior, hem decidit dividir cada curs en 3 grups per tal de tenir menys alumnes a cada aula. Hi ha una mitja d'uns 16 alumnes a cada aula. En total hi ha 10 mestres a cicle superior. A 5è A la tutora és la Maria i més endavant arribarà la Montse. A 5è B la tutora és la Mercè. A 5è C és en Gerard. A 6è A la tutora és la Carla. A 6è B la Carme. A 6è C és l'Amàlia. Hi ha una nova mestra anglès que serà la Xènia. La Berta és l'encarregada de l'aula d'acollida. La Blanca és la logopeda del Creda. I jo sóc en Joc de Música. Hola, sóc la Carme i sóc la tutora de 6è B. Us explicaré de com treballem. Continuarem aquest curs treballant per projectes que els treballem durant la sessió del Medi, dedicant una sessió a treballar de manera cooperativa. Durant el curs farem 1 o 2 projectes. Els nanos per equips, guardant les distàncies, treballen de manera cooperativa. També treballarem els racons.
Els racons continuarem, com fins ara, amb els racons de llengua i de mates. La diferència és que aquest any farem 2 racons en mitja classe i l'altra mitja classe treballarà en llengua, treballarà expressió escrita i en matemàtiques treballarà treballs de lògica matemàtica. Educació física. L'educació física aquest any, l'especialista d'educació física ha passat a ser tutor, llavors els tutors de cada aula seran els que impartiran la classe d'educació física. En cas de confinament, els alumnes de 5è tindran preparat un dossier per treballar des de casa, fins que no dominin el tema del Classroom i tinguin el seu correu electrònic. 6è, com ja disposa de correu electrònic, des del primer dia de confinament començaran a treballar amb el Classroom, amb el correu electrònic i amb el Hangouts. Esperem que això no passi. Hola, soc l'Amàlia i us explicaré una mica l'eix transversal d'aquest curs. Hem decidit que com a escola l'eix transversal serà les emocions perquè, com estem vivint, com sabeu, una situació social, emocional una mica complicada, hem pensat que era una bona opció aquest treball d'emocions per ajudar els vostres fills i filles a gestionar-les i a fer-los un bon acompanyament. Us explico una mica el projecte del CREAC que estem portant a terme a l'escola. És el 4è curs que estem rebent un assessorament. Som de les poques escoles, molt poques a Catalunya, que estem rebent aquest tipus d'assessorament i és un projecte important a nivell fins i tot europeu i es basa en el suport conductual positiu. Hi ha 4 eixos principals que són el cuidar l'escola, el respecte a les altres persones, l'esforç per aprendre i la manera de parlar i escoltar els altres. Intentem fomentar una sèrie de normes a nivell d'escola, però que també els vagin extenent de mica en mica a la resta de llocs on els alumnes es desenvolupen com a casa vostra. Hola, jo sóc la Berta, la mestra d'aula d'acollida, i us explicaré una mica el tema de les sortides. Aquest any les sortides es faran per Mataró, que encara s'estan gestionant per respectar tot el tema del Covid, i a part de les sortides es farà el curs de vela des d'Educació Física i com a activitat final de curs es farà la sortida al bosc vertical. Després, sobre el material, explicar-vos que hem repartit a cada nen individualment estotxos, carpetes, llibretes i sobretot l'agenda, que és el recurs més important que teniu per comunicar-vos amb els mestres i que recomanem que recordeu als vostres fills, filles, que el revisin cada dia per poder portar tot el dia. I a part de l'agenda, recordar-vos que com a mitjà de comunicació amb els mestres també fem entrevistes després de Nadal, que seran normalment de 1 a 2.